El ministre de Foment, José Blanco, ha desmentit qualsevol divergència d'opinió entre el PSC i el PSOE després que Montilla hagi reclamat la renovació del Tribunal Constitucional. Blanco, que dilluns va mostrar el seu acord amb Rajoy, que a mig partit no s'han de canviar les regles del joc, va rectificar ahir a Girona i va assegurar que sí cal renovar els magistrats. Pues no, no va a haber divergencia de opiniones entre el PSOE y el PSC, porque los dos partidos sostenemos desde hace dos años que es urgente la renovación del Tribunal Constitucional. No se ha podido producir la renovación por un tema que ha manifestado Rajoy. Rajoy ha dicho que no se iba a renovar el Tribunal Constitucional y es verdad, si no quiere Rajoy, no se renueva el Tribunal Constitucional. Tot plegat el dia després que el president del govern espanyol assegurés des del Congrés dels Diputats que el nou fracàs del Tribunal sobre la sentència de l'Estatut no fa més urgent la seva renovació. Tot i així, Montilla encapçalarà la pròxima setmana des del Parlament una proposta conjunta de totes les forces catalanes perquè aquesta renovació sigui possible i fins i tot va obrir la porta a traslladar la proposta al Congrés.